Viquipèdia o la Viquidones és un lloc on es pot treballar amb la paraula. I la paraula és molt important perquè té significats. I aquests significats són els que ens donen les idees i els que canvien també les idees. Aleshores penso que canviar les paraules és canviar els significats. I les dones tenim la paraula, no? Me'n recordo que el Miguel Hernández deia tristes palabras, tristes armes si no són les paraules. Nosaltres tenim aquestes armes. Aleshores, ens cal poder-les fer arribar a tothom. I penso que Viquidones és un instrument boníssim per aconseguir això. Per difondre les nostres idees, però també per defensar idees i per fer canviar significats que fan falta. Construir un món diferent es fa a través de la ment, no? El poder està a la ment, diuen. Pues canviar la ment i canviar la manera de pensar és canviar també les societats i és canviar les conductes de les persones. Llavors, en aquest sentit, jo penso que és molt important i, bueno, m'hi apunto amb tot l'entusiasme aquesta idea vostra, que a més trobo que és una idea molt generosa. Molt generosa, molt intel·ligent i molt pròpia de les dones. O sigui que jo us vull felicitar a totes i bueno, faré tot el possible perquè es conegui aquest treball que esteu fent. I us dono les gràcies.